Hay todavía mucha liga, muchos partidos que estar tranquilos y eso es lo más importante, y trabajar y mejorar. Ja ho sentit. Bon dia, Martin Balian demana tranquil·litat. Després d'una setmana poc productiva, amb un punt sumat de 9 possibles, l'equip vermell només pensa a retrobar-se en la victòria. Els de Vicente Moreno ja preparen el partit de diumenge contra el Villarreal. Això sí, de moment el tècnic no pot comptar amb tots els jugadors. Fran Gámez i Lago Júnior, amb molèsties, ni tan sols han entrenat avui. El Mallorca necessita reaccionar aviat si no vol tornar a caure en posicions de descens.